El personatge de Mimí és un personatge escrit per Puccini per una soprano lírica, però el fet del propi argument la situa des d'una transició de la puresa fins a un punt punyent d'enorme dramatisme, amb el qual el seu compromís afecta a la part de les cordes, de les intencions i sobretot de l'instrument. Mimí's al Liceu. Bé, n'han passat tantes. La Rosina Storchio va ser la primera Mimí al Liceu. I quan es va retirar, el 1918, va ser precisament al Liceu i amb la Bohème. La Mercè Capsir va fer 6 vegades, 6 edicions diferents de la Bohème al Liceu. Després hi ha la figura de la Victòria, i van totes seguides. I veig de seguida Barret de Tebaldi, que va crear el tebaldisme, que és un corrent que no tots els cantants han merescut. Montserrat Caballé i Luciano Pavarotti. Jo he de dir, referent a aquella Bohème, que el do que van fer tots dos al final de l'acte primer ja deu haver arribat al cel i més amunt. Cada Mimí, per força, ha de portar el seu Rodolfo. Ah, doncs de Rodolfos, igual, tant no diré més. Els més grans tenors, Alessandro Bonci, divo absolut, que va ser el primer Rodolfo al Liceu. Tenim després, cap als anys 20, Miguel Fleta, estimadíssim aquí, Giacomo Laurivolpi, i anant amb les divas, doncs Jaume Aragall, Josep Carreras, Plàcido Domingo, Roberto Alaña, doncs sí, els hem tingut tots. Com sempre, amb l'Àlex Oller, sempre hem estat una mica oberts al somni, a la provocació, a la fantasia, però també amb l'actualització. La dramatúrgia queda instal·lada en una Bohème actual. Un dels majors interessos que té aquesta Bohème de l'Àlex Oller aquí al Gran Teatre Liceu és aquest triple repartiment. Amb Anita Hartig tenim la fragilitat que conté la seva pròpia veu i, per tant, ens recrearà una fantàstica Mimí, igual que vam poder sentir-la en la Liu del 20è aniversari amb la Turandot del Franc Aleu. Amb la Maria Teresa Leva tenim aquella veu que va cantar la Madame Butterfly i finalment també tenim l'Adriana González, que ja l'havíem conegut a Viatge a Reims, però que també vam poder gaudir en les últimes funcions de Contes de Hoffmann aquesta darrera temporada.